Molt bon dia a tots, sóc Eliseo Pla, sé que molta gent me coneixerà, però me presento en aquest moment com a president de la Lira de la Societat Musical i la Lira Castellonera. Primer que res, doncs, indicar-los que bueno, porten el càrrec des del mes d'octubre, a pesar de que és un moment molt complicat i a pesar de que no ha pogut ser la feina de carrer que tots vostès coneixen. Bé, vaig a plegar al punt en el que estem en aquests moments degut a una conversa que vaig tindre amb Vicente Climent. Ell me va presentar, me va proposar formar part de la Junta i la Junta va ser elegit i la Junta va decidir que jo fora el president de la societat. Agraeix molt aquesta confiança depositada en mi. És un càrrec que, sincerament, té molta feina, però una feina molt il·lusionant. Jo continuo igual o més il·lusionat que el dia que vaig a plegar. Per a mi és un repte perquè en cap moment havia pensat mai formar part d'aquest món de la música. I repetisc, és un món molt il·lusionant, molt bonic i amb molts projectes per davant. Una vegada dit això, parlar-los un poc de que el primer, la societat no és la banda que el que vegem, sinó que darrere de la banda existeix una escola en la qual formen part 115 xiquets aproximadament, amb uns professors i que tenen una dedicació espectacular. Aquest moment complicat de pandèmia també ha fet adaptar-nos l'escola a les noves tecnologies, se donen classes també per internet i crec que s'està agraint per part de tots els xiquets. De fet, en alguns moments donats han hagut xiquets que han donat les classes des de sa casa connectats amb els professors i no han deixat de donar classes. Entre una vegada, a part del tema de l'escola, també doncs, el que ja sempre se coneix és tant la sinfònica com la banda jove, la sènior, l'orquestra Filibert Estrela, o sigui, totes aquestes altres, anem a dir-li bandes dins de la societat. Crec que cada una d'elles desenvolupa un paper molt important en tots com a societat i com a representants culturals que som d'ací del poble de Castelló. La banda jove l'altre dia doncs, va tindre el seu primer concert que dins de totes les mesures de seguretat se va portar a cap i va ser un concert molt, en el qual van entrar a formar part els nous membres de la banda jove que no havien pogut encara entrar. Després tenim ja projectes tant per al mes de juny com al mes de juliol en marxa. Per al mes de juny n'hi haurà un concert en el que vindrà la part de la coral de Móstoles que cantarà en gent de la nostra societat. També tenim en cartera ja s'ha fet unes primeres converses en l'Associació de Jubilats per fer un concert també de la banda jove homenatge a la gent major que també ho ha passat tan mal en aquesta pandèmia. És un projecte que ja se va iniciar fa 3 o 4 anys però no s'havia pogut portar a cap. I per fi ja han posat data i si no passa res se portarà a cap en el mes de juliol. Tot queda pendent encara. Continuant amb tots els projectes que tenim en marxa ja, puc també adelantar que l'escola va fer també les audicions de final de curs en tots els alumnes. També és un moment prou interessant per a veure el seu funcionament. Tant l'orquestra com la Filibert Estrela com la banda sènior també tenen projectes preparats ja tant per al mes de juny com per al mes de juliol. Això anirem informant un poc tal i conforme vagin tancant-se les dates. I finalment puc parlar-los de que el proper dissabte, dia 15, tenim el concert del soci, en el qual es rendirà homenatge a 3 socis que formen part de la societat, com són José Martínez, Vicente Francés i Enrique Martínez.
tres persones que estan molt de temps col·laborant amb nosaltres. És un concert en el qual serà de passodobles històrics de la lira, a tots aquests passodobles que la lira ha portat al certamen. Crec que és un concert prou interessant i de record. També és el concert del soci en el qual s'homenatgea a totes aquestes persones que desinteressadament cada any paguen la seva quota per al manteniment d'aquesta societat cultural. Hem de tenir en compte que aquest concert del soci és un concert molt important per a la societat, pel motiu simplement que agraïm la col·laboració de tota la gent que tots els anys està recolzant-nos. Per tant, és la nostra forma de dir gràcies per tota aquesta col·laboració. I aprofitant aquest espai, voldria dirigir-me a tot el poble de Castelló per a que formi part com a soci d'aquesta societat musical que, avui per avui, és la més important del poble. Ofereix una formació musical a molts xiquets i, a més, puguem portar endavant tots els concerts. Però, clar, necessitem de la col·laboració de la major nombre de persones possibles. Per tant, simplement em dirigisc per dir-los que formen part d'aquest món que és molt bonic col·laborant amb nosaltres. I, finalment, dirigir-me també i convidar-los al concert que tindrà lloc el proper dissabte, dia 15 de maig, a les 7 de la vesprada, al Parc de l'Estació. En ell anem a rendir, com ja hem dit, anem a rendir homenatge a tots els socis i totes les persones que col·laboren amb nosaltres. Per tant, simplement em queda donar-los gràcies per haver-me escoltat i esperé veure-los el proper dissabte al Parc de l'Estació. Moltes gràcies.